Punt tàctil. Toro Blanco. Editorial La Cúpula. Laura Pérez Bernetti, 1989. El còmic El Toro Blanco recrea la decadència de la civilització cretense i la passió de Pasífae pel toro sagrat. Aquesta il·lustració representa una dona de mitjana edat, nua i que està menstruant. Els seus trets segueixen els cànons de l'art minoic, de composicions simètriques i formes ondulants. Els cabells són llargs i rinxolats, els ulls ametllats, el nas allargat, els pits voluminosos, la cintura estreta i els malucs i el ventre sinuosos. Dirigeix la mirada cap al sangrat menstrual que li surt de la vagina i recorre l'entrecuix. Laura Pérez Bernetti i Blina, Barcelona, 1958. Llicenciada en Belles Arts, UB, i docent al màster del Centre Universitari BAU, va publicar durant 10 anys a la revista El Víbora. Es dedica al còmic experimental al·ludint l'esclavatge a cap estil. Ha treballat sovint amb guionistes, Loluca, Antonio Altarriba o Felipe Cava. Però també recorre a les adaptacions dels clàssics i arriba a la síntesi d'un nou concepte, poèmic, treballant els textos dels poetes des del llenguatge del còmic. Amb el fi de segle, arriba el gir de la mirada eròtica. La veu de les dones irromp en la construcció de la sensualitat. En El Toro Blanco, la dona es mira a si mateixa eròticament i es reconeix i se'ns mostra en els cossos vius, amb edat i defectes. La sang menstrual deixa la clandestinitat per aparèixer, orgullosament sensual, juntament amb la resta de tabús creats pels patriarques. Una altra mirada fa palesa una nova sensualitat.